Bon dia. Perdoneu que comencem una mica tard que amb el moviment de faristols de tanta roda de premsa aquest matí. Anem una mica endarrerits. Com veieu, m'acompanya el conseller de Territori i Sostenibilitat, l'honorable senyor Damià Calvet, per explicar, avui el govern anava molt carregat dels seus temes i ens acompanya doncs, per explicar tres dels temes que han anat a govern avui, com és el projecte de llei d'ordenació del litoral, la creació de la taula del TER i la subscripció d'un acord de finançament per adquirir habitatges provinents de processos d'execució hipotecàries. Per tant, tres temes molt diferents del seu departament que toca diferents àmbits que afecten a la societat catalana. Ara passaré a detallar la resta d'acords que s'han aprovat avui a govern. En primer lloc, situar el que ja teniu constància, doncs hi ha hagut ja una roda de premsa per part del president Torra i el senyor Lluís Llach de la creació del Consell Assessor per l'impuls del Fòrum Cívic i Social per al Debat Constituent. Aquest acord que figura en el dossier de premsa, que recull tots els acords aprovats avui i que teniu ja repartit, em sembla, l'ha explicat àmpliament, ja com dèiem, tant el president com el senyor Llach, per tant no ens estendrem donat que hi ha hagut aquesta roda de premsa prèvia. Per altra banda, el govern ha aprovat el programa per la integritat de la recerca a Catalunya, una aposta per garantir la màxima qualitat de la recerca que es fa en el nostre país. Com sabeu, el programa s'emmarca dins de la importància que li dona el govern de la Generalitat al sistema de coneixement i innovació com un motor econòmic, com un motor de canvi social, però també de transformació en aquesta nova indústria 4.0, també tot el que té a veure amb la lluita contra el canvi climàtic i tota la transformació que s'està produint a Europa i arreu del món. Amb l'aprovació del programa, el govern també ha creat el Comitè per la Integritat de la Recerca a Catalunya. És el principal instrument pel qual s'actuarà a través d'aquest programa. Es tracta d'un òrgan consultiu que actuarà en tot moment en plena autonomia i independència tècnica. Es vol donar compliment així a les recomanacions europees en aquesta matèria, amb la finalitat del comitè doncs, és la promoció i la consolidació de les bones pràctiques, l'assessorament, l'anàlisi i la prevenció de conflictes d'integritat de la recerca a Catalunya que puguin sorgir a la recerca, dels agents d'execució i del finançament de la mateixa dins del nostre país. És, per tant, un òrgan preventiu. El comitè assessorarà tant el que són les universitats, els centres de recerca i les institucions pel que fa a l'organització i la gestió interna d'aspectes relatius a la integritat en la recerca. En tot moment, el comitè intervindrà a petició de la pròpia entitat, d'una persona o d'un col·lectiu que estiguin interessats en l'assessorament per part del mateix. La resolució que adopti aquest comitè serà sempre en forma de recomanació, no té caràcter vinculant, no forma part de les seves atribucions, tampoc resoldre controvèrsies científiques, no és un comitè científic, ni d'acceptar peticions que afectin aspectes legals, tampoc és un òrgan constituït per juristes. Per tant, no resoldrà aspectes legals de l'àmbit civil, laboral o administratiu, inclosos els relatius a la propietat intel·lectual i industrial. El que sí que el comitè garantirà en tot moment la integritat, uniformitat, justícia i confidencialitat de tot el procés, així com la informació que s'utilitzi. Els membres del comitè seran escollits entre persones amb autoritat científica reconeguda per un període de 3 anys que pot ser prorrogable en cas que aquest programa es prorrogués en el temps i actuaran en plena independència de les institucions i entitats que els han nomenat. Està previst que no sigui un òrgan retribuït i que estigui composat per 11 membres, alguns dels quals estan nomenats per departaments en competència de recerca i salut, però també nomenats a través de les universitats, a través del Consell Interuniversitari, entitats de recerca, entre els membres de les sindicatures de greuges de les universitats i entitats privades sense ànim de lucre. Aquests membres seran escollits amb la intenció que hi estiguin representats d'aquesta manera tots els àmbits del coneixement i que entre ells puguin tenir una tasca complementària. A Catalunya alguns centres de recerca sí que ja disposen de codis de bones pràctiques científiques,
propis o adaptacions de codis a nivell internacional que es configuren com a instruments voluntaris d'autoregulació i incorporen els seus propis sistemes de resolució de conflicte d'integritat de la recerca. Tant la Comissió Europea com la OCDE destaquen la importància de prevenir la mala praxis en la recerca i a escala europea es destaquen les diferents iniciatives en aquest àmbit, com és el Codi Europeu de Conducta per la Integritat en Recerca, elaborat pel European Science Foundation i l'All European Academies, que bàsicament el que fa és proporcionar directrius sobre la conducta apropiada i els principis pràctics que han de regir en la recerca. Per altra banda, i en l'àmbit també de la recerca, el govern ha acordat destinar més de 4,5 milions d'euros a la convocatòria 2019 del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut. Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, aprovat pel govern el juny del 2016, és un instrument de planificació i coordinació que defineix les línies generals de recerca i innovació en salut del govern pels propers anys. El seu propòsit és millorar la salut dels ciutadans a partir del coneixement generat per la recerca i el pla contempla la convocatòria anual específica d'ajuts en recerca que es realitzen a través de concurrència pública. El govern també ha aprovat dues convocatòries d'ajuts en el programa del desenvolupament rural de Catalunya. La primera convocatòria, dotada amb 64 milions d'euros, correspon a ajuts associats al contracte global d'explotació del Pla de Desenvolupament Rural 2014-2020. El contracte global d'explotació és la integració de diversos ajuts adreçats a les explotacions agràries d'acord amb el que estableix la normativa comunitària en matèria de desenvolupament rural. Així, les línies d'ajut d'aquesta convocatòria es destinen a primeres instal·lacions de joves agricultors, la millora de la competitivitat de les explotacions agràries, la mitigació del canvi climàtic en les explotacions agràries, la diversificació agrària, el foment de l'agricultura i ramaderia ecològiques, entre d'altres. Aquest per una banda, i per l'altra banda també s'ha aprovat avui la segona convocatòria cofinançada amb Fons Europeu Agrícola de Desenvolupament Rural, que té un import de 7,6 milions d'euros i correspon als ajuts per la diversificació econòmica de zones rurals d'aquest programa. Són ajuts a entitats i empreses amb la finalitat de millorar la qualitat de la vida de les zones rurals i fomentar la diversificació econòmica d'aquests territoris. El govern ha aprovat també el programa de suport a l'acció exterior de la Generalitat de Catalunya. És un programa que es va aprovar per primera vegada el 2014, que va tenir vigència per 2 anys, que després es va prorrogar i que va caducar. La pròrroga s'acabava el 31 de desembre del 2017. Amb l'aplicació del 155 i el finiment en el 31 de desembre del 17 es va ser impossible prorrogar-ho o renovar-lo o tornar-lo a aprovar. El que fem avui és aprovar aquest programa que té com a finalitat, tindrà una vigència de 4 anys i tindrà com a finalitat coordinar, tenir una acció única exterior, coherent, transversal i coordinada dels diferents departaments i coordinat evidentment a través del Departament d'Exteriors. El programa també ha de servir per intercanviar informació i experiències, garantir la formació del personal de manera omnicomprensiva a tot el personal de la Generalitat que té afectació en temes d'exteriors, estudiar i analitzar els reptes que representa l'acció exterior i també aprofitar l'expertesa tècnica dels empleats públics en els projectes o accions exteriors de la Generalitat al seu sector públic. Com sabeu, a través de l'acció exterior, la Generalitat de Catalunya pretén reforçar la presència i les aliances de Catalunya al món, contribuir a la resolució de conflictes, la resolució de reptes globals, aportar capacitats en l'àmbit internacional per contribuir al desenvolupament sostenible, la defensa dels drets humans i la pau i per fer de Catalunya un actor solvent i reconegut que treballi per una Europa unida en la diversitat i reconciliada dins dels seus valors fundacionals. El govern també ha aprovat avui renovar el conveni amb l'Estat per a la gestió de beques i ajuts a l'estudi 2018-2019, pel curs 2018-2019. Aquest tipus de conveni el segueix signant cada any el Departament d'Ensenyament i el Ministeri des del curs 2005-2006. Tot i les sentències favorables que hi ha hagut al Tribunal Constitucional, es continua incomplint reiteradament per part de l'Estat el traspàs de la competència de beques a la Generalitat. I, per tant, hem de tornar a signar aquest conveni un any rere any per poder fer servir aquestes tasques. Aquesta situació, que ja ha estat qualificada d'anòmala pel mateix Tribunal Constitucional l'any 2015 i 2016.
Amb el conveni, el que permet a la Generalitat és gestionar, concessionar i fer el pagament de beques i ajuts per cursar estudis reglats que es concedeixen i que segueixen per les persones que segueixen estudis dins del territori de Catalunya. I també li permet la tasca d'inspecció, verificació i de control de que aquests ajuts arribin i es facin servir de la manera correcta. Es tracta de 6 tipus d'ajuts diferents: ajuts per als alumnes amb necessitat específica de suport educatiu, beques de caràcter general a nivells posteriors a l'ensenyament obligatori, incloent-hi màsters oficials, beques destinades a estudiants que cursin estudis a l'Institut Obert de Catalunya, beques d'estudiants de la Universitat Oberta de Catalunya, beques de col·laboració i, finalment, compensació a les universitats dels preus públics no percebuts pels becaris que hagin obtingut beca matrícula. Pel curs 2018-2019 es preveu un import total que sigui d'uns 76 milions d'euros. Finalment, destacar també que el govern ha aprovat la reestructuració del Departament de Treball, Afers Socials i Família. Això és el que això forma part del que anomenem els decrets de segon nivell, que entren més en detalls després de la primera ronda que ja es va fer just després de la formació del govern, i pretén adaptar els departaments a les noves necessitats a mesura que passa el temps i que es detecten noves necessitats econòmiques, socials, ambientals, etc. En aquest cas, la reestructuració del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies es va donar més rellevància a les polítiques d'infància i de joventut, en el que és un departament gran, com el de, també el del senyor Calvet, i que necessiten aquests ajustos. Es crea la Secretaria d'Infància i Adolescència, Infància, Adolescència i Joventut, per una banda, i es crea la Direcció General de Serveis Socials, a la que és la nova secretaria, inclourà dues secretaries que ja existien, la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, la DGAIA, i la Direcció General de Joventut. I a més també inclourà l'Institut Català de l'Acolliment i l'Adopció. L'objectiu és millorar la gestió i la coordinació d'aquestes àrees per promoure la protecció dels infants i els adolescents, el seu benestar i inclusió social. Per altra banda, hi ha la nova Direcció General de Serveis Socials, que promourà l'estudi i disseny d'eines de planificació estratègica, de programació i avaluació dels sistemes de serveis socials per la implantació de polítiques necessàries per a prevenir, atendre i promoure la inserció social. Aquesta nova Direcció General té a veure amb la transitorietat que està fent el Departament, tota la seva reestructuració de cara a la formació, a la creació de la futura Agència Catalana de Protecció Social. Per tant, anirem veient com el Departament de Treball, Afers Socials i Família, més que d'altres, aniran adaptant la seva estructura a mesura que es va desenvolupant el reglament de la llei de l'Agència Catalana de Protecció Social, i eventualment aquesta Direcció General quedaria suprimida. Passo la paraula al conseller Calvet. Doncs moltes gràcies, consellera portaveu, consellera Artadi. Som un govern que, ja ho hem dit en altres ocasions, té en les polítiques ambientals una de les seves màximes prioritats, i avui en tenim un exemple més. Avui, a govern, entenent aquestes polítiques ambientals no com a un compartiment estanc, sinó com a polítiques transversals, polítiques que abasten diversos temes del nostre departament i d'altres departaments: patrimoni natural, model territorial, urbanisme, fiscalitat, abastament a les persones, hem tirat endavant dos temes que ara passaré a detallar. Voldria fer-los, de tota manera, un comentari previ. Aquests són dos projectes que s'havien iniciat i fins i tot concretat en la legislatura anterior, però que van quedar aturats per la implantació, per la imposició de l'article 155 de la Constitució espanyola, i que en aquesta legislatura tornem a reactivar per poder-los tirar endavant. Són compromisos, per tant, del president legítim Carles Puigdemont, del conseller legítim senyor Josep Rull, que reprenem per tornar a tirar-los endavant, perquè són temes, insisteixo, importants pel país. Passo a explicar-los aquests temes. El primer és l'aprovació avui en govern, en sessió del Consell Executiu, de l'avantprojecte de la Llei d'Ordenació del Litoral, que és una passa endavant en la protecció del litoral. El litoral català és un àmbit heterogeni, especialment sensible, està sotmès a nombroses pressions. Perquè es faci una idea, una sèrie de dades, un ordre de magnituds,
Hi ha 70 municipis costaners a Catalunya, prop de 600 trams de platges, dels quals el 56% són urbans i el 43% naturals. Les platges ocupen un 36% de la costa catalana. I tenim 47 ports esportius, industrials i pesquers, i tenim una concentració de població important. Un 43% de la població viu en aquesta franja del litoral del nostre país, que ocupa un 7% del territori, per tant ja hi veuen una densitat important. I hi ha també una altíssima pressió de l'activitat econòmica. 3 de cada 4 places hoteleres del nostre país estan en la franja litoral, 3 de cada 4 places de càmping també estan en aquesta franja del litoral. Una última dada per palesar aquest ordre d'importància del litoral en l'economia catalana. L'any passat, 2017, des del Departament de Territori i Sostenibilitat vam tramitar unes 6.000 activitats de tot tipus en el nostre litoral. Per tant, des del Departament de Territori i Sostenibilitat, com no pot ser d'altra manera, fa anys que treballem per compatibilitzar la preservació del paisatge i dels seus ecosistemes amb el que és l'ús d'aquesta franja costanera, molt rellevant, com ho demostren les xifres que els hi acabo de dir, tant per pes poblacional com per concentració de l'activitat econòmica. Avui, per tant, fem aquest pas més, aquesta passa per dotar-nos d'un nou instrument per gestionar el nostre litoral de manera integral. Aquest és un concepte molt important, el volem gestionar amb una visió conjunta de tot el territori. El Consell Executiu, per tant, ha aprovat aquest avantprojecte que ara podrà començar la tramitació parlamentària. Quines problemàtiques vol abordar aquesta nova llei? En primer lloc, hem de tenir present que la distribució de les competències d'ordenació de la costa és complexa. Hi ha competències de l'Estat espanyol, hi ha competències de la Generalitat, també dels ajuntaments. Es fa necessari, doncs, articular nous instruments que ordenin aquest àmbit, insisteixo, des d'una òptica integradora. L'assumpció de competències en la gestió del litoral per part de la Generalitat el 2007 i el 2008, recordaran que vam assumir part de les competències de gestió del que són els usos en el litoral, no van acompanyada de més de dotació de més recursos econòmiques. Podríem dir que en aquell moment el que van fer va ser assumir una tasca de finestreta de el que són els permisos per poder utilitzar el litoral aquests usos de temporada. La llei, per tant, vol corregir aquestes mancances. Reserva a la Generalitat el paper d'administració de referència, dota de més competències alhora als ajuntaments, simplifica el procediment administratiu i, en tot cas, té en compte el fet que hi ha competències de l'Estat també en aquesta franja del litoral. Les principals novetats pel que fa als instruments d'ordenació del territori i urbanisme que implantarà aquesta llei és la creació de dues noves eines d'ordenació i gestió de la costa. La primera eina és el Pla d'Ordenació del Litoral Català. Un pla d'ordenació complet, un instrument bàsic per a la gestió integrada de l'àmbit terrestre i marítim de la franja costanera, que també aprovarà el govern i que definirà l'estat de preservació de la costa, fixarà quantes instal·lacions i de quin tipus pot acollir cada tram de platja, contindrà, evidentment, criteris territorialitzats per resoldre les demandes de serveis i instal·lacions al litoral i establirà les mesures necessàries per preservar els ecosistemes i els paisatges costaners. La segona gran idea d'ordenació seran els plans d'usos del litoral i de les platges. Aquests plans d'usos els aprovaran els ajuntaments per ordenar les ocupacions i instal·lacions desmuntables, és a dir, aquelles temporals, la temporada d'estiu, i les activitats que es puguin fer al llarg de l'any tant a la seva platja com al seu passeig marítim, amb la zona de domini públic marítimo-terrestre. Els municipis autoritzaran usos i obres sense que hagin d'intervenir administracions superiors. És aquella major competència cap als ajuntaments que els he comentat que establirem a partir de l'aprovació d'aquesta llei. Per tant, instruments, pla d'ordenació del litoral i plans d'usos del litoral i, molt important, aquesta llei també establirà un nou cànon a favor de la Generalitat. Un cànon sobre el rendiment econòmic de les concessions que ocupen permanentment el domini públic marítimo-terrestre, com ara restaurants. L'import recaptat es destinarà íntegrament a finançar actuacions de millora de la costa. Per tant, permetrà impulsar polítiques més ambicioses en l'ordenació del litoral. També, evidentment, aquesta recaptació anirà destinada a poder mitigar, adaptar el nostre litoral al canvi climàtic.
preveiem que amb aquest cànon podrem recaptar al voltant de mig milió d'euros. També aquesta nova llei del litoral establirà nous mecanismes de participació i consulta en la gestió de la franja costanera. Tenim previst poder crear el que s'anomenarà el Consell Rector del Pla d'Ordenació del Litoral, precisament per tenir aquest diàleg amb tots els actors implicats en aquesta voluntat de preservació del litoral. Jo els hi voldria, a banda d'explicar aquesta llei d'ordenació del litoral, fer-los evident que tenim altres instruments en marxa per preservar el territori, però també especialment el litoral. Tenim en marxa el Pla Director Urbanístic, el Pla Director Urbanístic de revisió dels sòls no sostenibles. Uns sòls que des d'aquest Pla Director es revisaran en conceptes de sostenibilitat, no tan sols econòmica, sinó també ambiental. Amb aquest pla pretenem revisar el planejament de tots els municipis de Catalunya que encara no el tinguin adaptat a la llei de l'urbanisme del 2002 o planejament territorial posterior. Analitzarem, per tant, tots els sectors classificats com a urbanitzables en aquests municipis que no s'han arribat a desenvolupar, que només s'han urbanitzat una part. Són sectors en la major part de les ocasions fruit de planejaments antics dels anys 70, 80, 90 i, per tant, en dates que ha impedit que la legislació moderna aprofundís en aquest concepte de desenvolupament sostenible. Això ho tenim ja en marxa, l'hem de desplegar per territoris, degut a la complexitat i l'abast del territori al qual pretenem arribar. Hem començat per començar a tramitar el Pla Director Urbanístic de Sòls No Sostenibles de l'àmbit del Pirineu i el primer trimestre del 2019 començarem també el Pla Director Urbanístic de Sòls No Sostenibles de la Costa Brava. Per tant, el que és aquesta voluntat d'ordenació integral del litoral amb voluntat de preservació paisatgística i de combinació amb els usos humans que efectuarem a través de la llei d'ordenació del territori i del pla d'ordenació del litoral i dels plans d'usos, també s'hi afegeix aquest pla director de sòls no sostenibles. Un segon punt que hem aprovat avui a govern és la constitució formal de la taula del Ter. Aquest és un tema que també se n'ha parlat en més ocasions, que va quedar, el tràmit que hem fet avui va quedar aturat pel 155. Avui constituïm oficialment la taula del Ter, que és l'òrgan col·legiat que haurà de fer el seguiment dels compromisos assolits en els acords subscrits l'agost del 17 pel president Puigdemont i pel conseller Rull. Un acord que es va signar amb les administracions, les entitats, les associacions representatives dels usos de l'aigua de la conca del Ter. Allò va ser possible gràcies a la generositat, a l'alçada de mires de totes les parts implicades, i per tant avui és just fer-los de nou aquest reconeixement. El primer que vam fer va ser reunir amb la denominació de taula del Ter a tots aquests actors implicats. Després sí que vam arribar a una sèrie d'acords que hem començat a aplicar encara que estiguéssim sota el 155, i ara m'hi referiré. El que hem fet avui és que, fruit d'un d'aquests acords, s'havia de constituir formalment la taula del Ter. Ho hem fet avui amb la participació del Departament de Territori i Sostenibilitat, també del Departament d'Agricultura, evidentment dels àmbits municipals, com ara l'Àrea Metropolitana de Barcelona, i també de diverses associacions municipalistes, i també de les entitats ambientalistes, les que vetllen per la defensa del Ter. Quins són els compromisos, els acords de la taula del Ter que ja estem implementant? El primer i més important des del nostre punt de vista, perquè té aquest valor ambiental al que abans em referia, és que es pugui mantenir sempre un cabal ecològic en el riu Ter de 3 metres cúbics per segon. Aquest cabal ecològic comporta, evidentment, doncs, modificar les actuals derivacions, els trasbassos, via el sistema Aigües Ter Llobregat cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. Actualment estem en els 166 hectòmetres cúbics any i en els acords està previst que puguem arribar als 90 hectòmetres cúbics, per tant una reducció molt substancial en l'any 2027. Aquests són acords que de fet s'havien d'establir a partir d'una determinada data, de juny del 2018, però que ja hem començat a aplicar en l'any 2017. Estem
si es deixo mantenint aquest cabal ecològic dels 3 metres cúbics per segon, i actualment, malgrat els terminis dels que els he parlat, ens anàvem més enllà, en el 2017 estem derivant cap al sistema Ter Llobregat 150 hectòmetres cúbics any, i la previsió pel 2018 és de derivar-ne 140 hectòmetres cúbics any. Per tant, avancem en la idea de reduir aquestes derivacions, de mantenir el cabal ecològic. A més d'aquestes grans xifres al voltant del manteniment del cabal i del trasbassament cap al sistema Ter Llobregat, també formant part d'aquests acords de la taula del Ter, hi tenim diversos projectes que estan en marxa. En primer lloc, elaborar un primer avantprojecte per ampliar la dessalinitzadora de la Tordera, això ho tenim en marxa, la finalització de la redacció de l'avantprojecte per rehabilitar la potabilitzadora del Ter, també ho tenim en marxa, i també des d'aquesta primavera, a través d'un conveni entre l'Agència Catalana de l'Aigua i l'Àrea Metropolitana de Barcelona, estem utilitzant aigua regenerada per injectar-la a l'aqüífer del Delta del Llobregat. Per tant, tot de mesures que tendeixen a poder reutilitzar més aigua, minimitzar els transvasaments, mantenir els cabals ecològics dels nostres rius. Un tercer punt, aquest ja no és ambiental, es refereix a una altra de les grans potes del nostre departament, dels temes que també és absoluta prioritat pel departament i evidentment pel govern, fa referència a les polítiques d'habitatge. Avui el govern ha aprovat la signatura d'un conveni entre l'Incasòl, l'Institut Català del Sòl, i l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per atorgar des de l'Incasòl cap a l'Agència de l'Habitatge un préstec de 30 milions d'euros que permetrà comprar habitatges del mercat secundari, habitatges de grans tenidors provenents d'execucions hipotecàries. Són habitatges que comprem per la via de tanteig i retracte, que tenen altres fórmules per ésser comprats també, com per exemple els crèdits que vam aprovar a principi d'aquesta legislatura de l'Institut Català de Finances per ajuntaments i entitats del tercer sector, però que també a través d'aquest conveni ens permet reforçar aquesta línia. En definitiva, es tracta d'incrementar la mesura de les nostres possibilitats i el més ràpidament possible el parc públic d'habitatges de lloguer social. Saben que les problemàtiques de l'habitatge són moltes i variades, però en tot cas nosaltres considerem que l'ingredient principal de la fórmula per resoldre de la recepta per resoldre les problemàtiques de l'habitatge, per anar-los resolent, és l'increment del parc públic d'habitatges de lloguer social. Amb aquest crèdit, l'Agència de l'Habitatge tindrà capacitat per comprar al voltant de 450-500 habitatges en tot Catalunya, insisteixo, grans tenidors provenents d'execucions hipotecàries i via tanteig i retracte. L'any passat, aquesta mateixa fórmula es va concretar amb uns 13 milions d'euros i 282 habitatges. Per tant, ja veuen que multipliquem per molt la capacitat per aquest any, atès que efectivament les polítiques d'habitatge són una de les prioritats del departament i evidentment per extensió del govern. Aquests són els tres temes que hem tractat del Departament de Territori i Sostenibilitat a govern, i en tot cas quedo també a la seva disposició per qualsevol pregunta. Molt bé, si voleu passem a ràdios. Sí, jo voldria preguntar d'una banda sobre aquest projecte de llei i aquest nou cànon que deia, si pot explicar ben bé qui pagarà aquest cànon, és a dir, es tracta de xiringuitos, guinguetes de platja, si això no duplica altres possibles gravàmens que hi hagi de tipus municipal. I llavors per la portaveu li voldria demanar, recollint primer la pregunta que feia el Fidel abans Marreal al president, quina és la posició del govern sobre la polèmica de l'aplicació de la sentència sobre el pagament de l'impost d'actes jurídics documentats, tenint en compte que és un impost que gestiona la Generalitat, voldria saber si el govern hi farà alguna cosa. Perfecte. I d'altra banda, quin balanç fa de la ronda de contactes de Pablo Iglesias, que es va veure Muriel Junqueras, que ha trucat a Carles Puigdemont, si ha servit per alguna cosa efectes de l'aprovació dels pressupostos de l'Estat al Congrés o dels de la Generalitat. Molt bé, tiro un moment i t'ho passo. Val, i així perfecte. Et pots extendre. Molt bé. Jo en tinc constància sobre la trucada que va haver-hi diumenge, crec que és entre el senyor Pablo Iglesias i el president Puigdemont, van estar comentant l'actualitat política. També en tinc constància de la reunió que va tenir Pablo Iglesias amb
Jordi Sánchez, Jordi Turull, Josep Rull i Quim Forn, que va ser una reunió bueno, breu, i sé que va haver-hi l'altra reunió, que era més reunió entre partits polítics, si voleu, entre Esquerra Republicana i Podem barra Comuns. Pel que de la darrera tinc només informació a través dels mitjans, diguem-ne, però de les, de les primeres dues que he comentat, pel meu entendre, les reunions van ser més de comentar l'actualitat política, comentar la situació, les condicions de normalitat que es donen en aquest moment, però en cap cas ni la reunió que va tenir amb els diputats o exdiputats de Junts per Catalunya ni la que va tenir la trucada telefònica amb el president Puigdemont, Pablo Iglesias, el senyor Iglesias no va venir com a missatger de Pedro Sánchez, i per tant va ser més una discussió sobre un comentari sobre la situació política actual, la necessitat de fer ponts, la necessitat de reforçar el contacte i el diàleg entre diferents forces polítiques, entre diferents interlocutors. Sí que em consta també a través dels mitjans, però, que la reunió que va tenir amb Esquerra Republicana, que es va reiterar per part del diputat Tardà, la situació en la que ja venim dient des de fa setmanes que no hi ha cap oferta i que no hi ha cap canvi i que no hi ha res per part del govern de Pedro Sánchez que ens faci ara mateix o que faci ara mateix en els grups de Madrid, els grups independentistes a Madrid, tant el PDeCAT com Esquerra, de seure en una taula de negociació. Però també repetir, i crec que el mateix senyor Iglesias es va descartar com a interlocutor entre el govern de Pedro Sánchez, que és qui necessita aprovar la llei, i diferents interlocutors polítics. El que sí que va reiterar, doncs, la necessitat de que hi hagi interlocució política i denunciar la situació de normalitat. Respecte a la decisió anòmala i sorprenent, jo diria també, per part del Tribunal Suprem, que ha deixat ara mateix amb un buit legal i amb una inseguretat jurídica durant 15 dies fins que el 5 de novembre decideixi prendre o no una decisió sobre com està el tema, sobre una sentència que era ferma. Primer destacar la interferència i aquest procediment totalment anòmal després de prendre una decisió que sembla que potser a alguns no els ha agradat la decisió que ha pres el Tribunal Suprem, els que són els experts en el contenciós administratiu, sobre la interpretació de l'impost d'actes jurídics documentals. I trobem bastant escandalós que durant aquests 15 dies la gent no sàpiga com ha de tributar amb aquest impost. Abans ho comentàvem també a la reunió de govern, com això pot impactar també en la signatura d'hipoteques durant aquestes dues setmanes en què no sabem qui ha de pagar un impost. Sembla, o ja veurem de cara al 5 de novembre com ho expressa el Tribunal Suprem i per tant estarem molt amatents, que la decisió de posar en cautela aquesta sentència té més a veure amb unes consideracions de l'impacte econòmic que pot tenir amb els bancs que no pas de la pròpia interpretació de la norma. Per part de la Generalitat, i com bé comentaves, actes jurídics documentats és un impost cedit, no és un impost de la Generalitat, però la gestió sí que està cedida a l'Agència Tributària de Catalunya i per tant tant el que és l'Agència Tributària de Catalunya com l'Agència de Consum està en contacte permanent per veure al final com es resol aquesta situació i d'aquesta manera com poder assessorar tant a entitats però també a consumidors privats en aquesta situació. Per tant, estan totalment activats, proveint informació, repeteixo, tant des de l'Agència de Consum com des de la pròpia Agència Tributària, i també una mica tots a l'expectativa de bueno, com decidirà el Tribunal Suprem, resoldre aquest embolic. Damià. Sí, pel que fa a la pregunta sobre el cànon que preveu la llei d'ordenació del litoral, doncs aquest precisament és un punt crític respecte al traspàs que es va fer l'any 2007, l'any 2008, traspàs de l'Estat cap a la Generalitat per poder gestionar doncs, temes d'usos en el litoral, el no haver doncs, traspassat també aquesta quantitat econòmica. Hem fet de finestreta sense cap mena de retorn econòmic i hi ha molt a fer en el litoral. Nosaltres hem de poder implantar mesures de mitigació, d'adaptació, de rehabilitació, d'arranjament del litoral i necessitem poder disposar de recursos. No podem tocar el cànon de l'Estat, això està així, però en tot cas amb aquest cànon, que en tot cas serà
doncs ja han vist l'ordre de magnitud que els he, del que els he parlat, un mig milió d'euros, serà un increment lleuger, el farem en combinació amb el que són impostos o taxes d'activitat i cànons que puguin preveure els ajuntaments, de manera que no hi hagi un doble gravamen o un increment desmesurat cap a aquestes activitats. Però nosaltres necessitem, a través d'aquesta llei, poder aixecar recursos per poder implementar mesures que són necessàries per preservar el paisatge del litoral del nostre país. Sí, una pregunta per la portaveu. Hem vist a través de les xarxes socials que el conseller Puigneró ha denunciat que el govern espanyol hauria exclòs la participació del govern en el congrés de l'ICAN, de dominis d'internet, que s'ha de fer les pròximes setmanes a Barcelona, un congrés internacional força important. En tot cas, els ho ha comentat, n'han parlat això a la reunió de govern, i quina valoració política en fan? Sí, a la reunió de govern no n'hem parlat d'això, però he pogut parlar amb el conseller Puigneró ara fa una estona, i em confirma exactament el que expliques. Ells, des del Departament de Polítiques Digitals, es va estar en contacte amb els organitzadors de l'ICAN, que és un congrés que és important, té a veure amb la numeració dels dominis d'internet. Han estat en contacte i des de l'organització se'ls va dir que Catalunya estava convidada, però que en el cas de que l'estat espanyol els vetés no hi podrien fer res ells, diguem-ne. Ahir es va celebrar una reunió privada que va promoure a la Fundació Puntcat, que hi van assistir unes 200 persones, membres dels quals també doncs, assistiran en aquest congrés per intentar doncs, revertir una mica el veto que ens està imposant el govern espanyol a diferents reunions que tenen caire internacional, com ja ens va passar amb la Unió per la Mediterrània, diguem-ne. El govern espanyol no li agrada part del discurs que fem, que és de denúncia, en aquest cas, dels drets digitals, i pensa que en el món d'avui dia vetar-nos l'entrada en un lloc farà que la gent no sàpiga la informació o que no es pugui transmetre, i està dins el mercat d'aquesta política d'intentar silenciar les institucions catalanes. Sí, per la portaveu. Sé que hi ha hagut ara una roda de premsa per parlar sobre el fòrum cívic, però per temes logístics hi ha ràdios que no han pogut pujar, i a més, com que és un acord de govern, li voldria preguntar. El dia que es presenta el pla de govern, el president Torra va afirmar que abans del dia 15 es posaria en marxa el fòrum cívic, no un consell assessor que posaria en marxa el fòrum cívic. En aquella mateixa roda de premsa, el president el que va dir és que això serviria com a base d'una Constitució catalana, i avui s'ha posat molt l'accent que això en cap cas és un procés constituent i en cap cas és la base d'una Constitució catalana. I a més, l'acord de govern al qual van arribar vostès amb Esquerra Republicana, vull dir, vostès, Junts per Catalunya i Esquerra, es deia que això acabaria aquesta legislatura amb una multiconsulta ciutadana que ja ha desaparegut quan se li va preguntar al president. Jo voldria saber què ha passat i per què s'ha anat diluint progressivament aquest procés constituent que havia de ser una de les potes i dels projectes estrella de la legislatura. Crec que la confusió té a veure amb les paraules que a vegades hem fet servir o no hem fet servir. El que s'aprova a govern i el que volia fer referència, o el que entenc que feia referència al president sobre el dia 15, que hauria sigut el govern de la setmana passada, però que es va endarrerir una setmana, és el Consell Assessor. El Consell Assessor és el que ha de permetre el fòrum cívic, que és el que ha de fer els debats. Això va en diferents fases, per tant no és contradictori dins del que hauria de ser una legislatura normal. Són diferents fases del mateix, i cada un dels òrgans que ha d'actuar, el Consell Assessor per posar en marxa el fòrum cívic ha de ser el que ha de permetre els grans debats de país, i és evident que eventualment qui hagi de fer la consulta no serà l'òrgan que presideix o que ara encapçala el senyor Lluís Llach. Per tant, són diferents etapes del mateix projecte, que segur, hem sigut molt poc precisos amb les paraules a mesura que hem anat afinant o a mesura que hem anat posant en marxa els diferents organismes. Però diguem, per aclarir, això d'acabar amb una Constitució catalana i aquesta legislatura es preveu una multiconsulta relacionada amb àmbits que s'ha d'incloure aquesta Constitució? Això aniria més enllà en el temps, però no seria la feina del Consell Assessor, que és el que s'ha aprovat avui. Sí. Sí, perdona. No sé si han acabat les ràdios. Sí. Va, gràcies. Tira. Sí, jo volia preguntar dues qüestions a vostè i també al senyor Calvet. D'una banda, el tema de les hipoteques Tribunal Suprem, dia 5 de novembre com a data màxima, i al conseller Calvet li vull preguntar de que avui el govern ha aprovat aquest projecte de llei d'ordenació del litoral i si la conselleria contempla aturar els projectes que hi ha en aquests moments a la Costa Brava
que vostè n'ha parlat, que si no recordo malament són Cadaqués, Begú i algun altre indret de la Costa Brava. Aquestes dues qüestions. Gràcies. Sí, de la primera pregunta, la pregunta exactament quina era? Sí, a veure si el govern, us diria, si el govern, quina opinió té el govern de la Generalitat sobre el tema de les IAs. Em remeto que ens sembla improcedent i escandalós la decisió del Suprem de tirar enrere una decisió que ja havia pres la Sala del Contenciós, una sentència, i que després de... Això ens va passar, mira, et posaré un exemple. És el mateix argument que es va fer servir per tombar les lleis d'habitatge que ara precisament el conseller Calvet està intentant recuperar. La 24-2015, la 4-2016... que en el seu moment el govern del senyor Rajoy va decidir que això tenia un impacte en els bancs, com si no hagués tingut un impacte en la societat el rescat bancari o les polítiques hipotecàries, i que com que això tenia un impacte, doncs no podíem protegir la ciutadania. El mateix ens va passar quan vam intentar impulsar l'impost sobre pisos buits. Sembla que les preferències o les prioritats, diguem, d'alguns organismes del que és l'Estat es veuen distorsionats en funció de qui afecta una decisió. És totalment anòmal, ho han expressat d'aquesta manera tots els juristes. Estem molt amatents, no només per la part que ens toca, que abans ho comentàvem amb el teu company, amb el Marc, de que és un impost que nosaltres gestionem i que haurem de fer tota la gestió, que això és el de menys, però ens impacta en quina és com ens relacionem amb la societat, quines són les prioritats i sobretot com s'haurà de fer aquesta gestió i aquesta inseguretat jurídica que provoca en el ciutadà aquest canvi de criteri continu. Sí, pel que fa... Que va això, Carla. Sí, entra. Triga una mica. Hola, triga una mica. Sí, tira, ara tira. Sí. És lògic que em pregunti per la Costa Brava. Efectivament, doncs, hi ha en aquests moments una plataforma que agrupa diverses entitats que ha posat sobre la taula diverses problemàtiques urbanístiques a la Costa Brava. Jo, en tot cas, doncs, vull agrair l'atenció permanent d'entitats ambientalistes sobre el nostre territori. Això ens fa ser un millor departament, un millor govern, però alhora també cal ser rigorós. La Costa Brava és una part del nostre litoral que evidentment doncs, quedarà inclosa dins d'aquest projecte de llei d'ordenació del litoral, dins el que és el pla director de sòls no sostenibles, però que ara té un conjunt de problemàtiques que cal analitzar, insisteixo, amb rigors. El 2005 el govern va aprovar dos plans directors que se'n van dir del sistema urbanístic costaner, el PEDUSC, es deia d'aquesta manera, 1 i 2, el primer dels quals feia referència a sòls no urbanitzables, per tant, sols que ja no es podien edificar, però que en tot cas els hi va donar una major protecció, i el pla director del sistema urbà costaner, número 2, que actuava sobre sòls urbanitzables. Ja fos desclassificant, en va desclassificar molt poquets, ja fos, en fi, amb polítiques d'ordenació del territori i urbanístiques, concentrar i millorar el que era la seva implantació en el territori. Bé, amb aquells plans directors del sistema urbà costaner ja s'haguessin pogut abordar algunes de les problemàtiques que ara posen sobre la taula la gent de la plataforma SOS Costa Brava, però en tot cas ho pretenem fer tant amb l'instrument que avui comença a caminar, la llei d'ordenació del territori, com sobretot amb aquest pla director de sòls no sostenibles, que sí que abordarà problemàtiques de sòls urbanitzables. Però és que al marge d'això, jo voldria posar en valor que la feina quotidiana de la Comissió Territorial d'Urbanisme, en aquest cas de Girona, ja doncs té una observança sobre qualsevol creixement plantejat a la Costa Brava i ja actua d'ofici. Cada vegada que ens arriba planejament municipal, nosaltres el revisem i apliquem aquests criteris moderns de preservació del paisatge i sostenibilitat del territori. Concretament, des del 2010 aproximadament fins al 2018, a la Costa Brava s'han desclassificat més de 100 hectàrees de sòl. I per tant, hi ha una acció quotidiana i ara també hi ha una acció estratègica amb l'avantprojecte de la llei del litoral i amb aquest pla director dels sòls no sostenibles. Nosaltres som conscients d'aquestes reivindicacions, les hem analitzat. Hi ha reivindicacions en les quals nosaltres, com a govern de la Generalitat, difícilment hi podrem fer res. Per exemple, el que són llicències municipals sobre sòls urbans consolidats
Nosaltres, des del punt de vista urbanístic, ja no hi tenim res a fer. Crec que algun dels casos que ha esmentat es correspon precisament a llicències municipals sobre sòls urbans consolidats, solars, i per tant nosaltres com a govern de la Generalitat, insisteixo, no hi tenim res a fer, però sí que hi ha alguns d'aquests sòls urbanitzables que volem d'alguna manera revisar amb aquesta actuació quotidiana de la Comissió d'Urbanisme i també amb aquests nous elements estratègics. Nosaltres hem d'escoltar a tothom, de fet hi ha una proposta de resolució del Parlament que va determinar que com a departament jo personalment m'he de reunir amb la gent del SOS Costa Brava, ho farem molt gustosament, però també nosaltres hem de parlar amb els principals interlocutors que són els ajuntaments. Concretament el 16 de novembre, si no vaig equivocat, reunirem els 22 municipis de la Costa Brava, abordarem l'anàlisi i revisió dels seus creixements i podrem començar a determinar també si hi ha algun d'aquests planejaments que ells tenen previstos i que hagin estat posats sobre la taula per qualsevol plataforma ambientalista o de preservació del paisatge i veient cap a quina direcció els hem de portar. Si cap a una concentració, cap a una reducció amb instruments de gestió urbanística o cap a una desclassificació, que també podria donar-se el cas. Per tant, entenem que el que està dient vostè és que és molt difícil aturar aquests projectes. Depèn de la seva gènesi, depèn del seu origen. Quan és un projecte, insisteixo, que és una llicència municipal sobre sòl urbà, nosaltres com a govern de la Generalitat ja hem fet tots els papers que havíem de fer. S'ha aprovat el planejament general, el derivat, i és el propi ajuntament el que atorga una llicència. Quan és un sòl urbanitzable, programat o no programat, que necessiti encara d'instruments de gestió urbanística que hagin de passar per les aprovacions definitives del govern de la Generalitat, és quan hi podem entrar. I segur que en la llista dels sòls urbanitzables que posen sobre la taula la gent de SOS Costa Brava o altres entitats, trobarem manera d'abordar una major preservació del paisatge. Sí, queda poc més d'una setmana. Perdona, és que he vist un llum encès allà i m'he despistat. No, deia que queda poc més d'una setmana perquè finalitzi el termini de l'ultimàtum que va llançar el president Torra. No sé si us refermeu en aquesta data límit del mes de novembre, i la setmana passada feia referència o admetia que les relacions amb el govern espanyol s'havien refredat, no? Hi havia una certa fredor a partir de les declaracions del ministre Borrell. No sé si hem avançat una mica en aquest sentit o segueix. Home, crec que l'exemple que posàvem amb el teu company del Congrés, que de nou se'ns ha vetat, diguem que no van massa en la bona direcció. Tampoc, per exemple, quan el conseller Puigneró es reuneix amb la ministra Batet per excloure el pagament de les, o sigui, el retorn de les pagues extres que s'excloguin del sostre de despesa, perquè no té cap sentit que estiguin en el sostre de despesa, perquè no és una despesa que aniràs fent any a any. Per tant, és un, el que amb el conseller Mascolell anomenava un one shot, és una despesa que es produirà en un únic any, i la intransigència amb la que es troba amb la ministra Batet és inaudit, una intransigència més dura encara que la que havíem experimentat amb el ministre Montoro, que no era precisament la persona més flexible del món. El que nomenem o anomeneu ultimàtum del president Torra té molt a veure amb la llei de pressupostos de l'Estat, que és la llei més important que ha de portar el govern Sánchez en el molt curt termini, i em remeto al que he dit abans, no hi ha cap oferta sobre la taula. Nosaltres que parlem contínuament amb els grups parlamentaris a Madrid, no hi ha cap oferta, no hi ha cap moviment, i per tant seguim on estàvem. No hi ha hagut cap avenç en les possibilitats de seure per negociar aquesta llei de pressupostos. Entenc que sobre la taula sí teniu la proposta del govern per desbloquejar la llei 24-2015 que vostè feia referència abans. M'agradaria saber si ens podem comentar quina és l'oferta del govern respecte a això, i entenc que en aquesta oferta el límit posat és l'expropiació d'habitatges per raons socials al moment del desahuci. No sé si consideren que treuen això de la llei, acceptaria vosaltres treure això de la llei, per exemple? Sí, hem anat treballant amb diferents lleis, que això no són ni gestos ni cap a Catalunya ni res de res. O sigui, el govern del PSOE en aquell moment es va postular en contra d'aquest recurs. El PSC, com a grup parlamentari, va donar recolzament a aquestes dues lleis, i ens sembla el mateix amb la llei del canvi climàtic, llei de protecció social, etc. És a dir, una cosa és que la política
l'aproximació a la política del govern del PSOE sigui a nivell sectorial sigui diferent de la del PP, i l'altra cosa és que s'estiguin fent gestos amb Catalunya, no té res a veure, és un posicionament político-ideològic diferent i que en aquest sentit coincideix més amb la majoria parlamentària que hi ha al Parlament de Catalunya. I sobre el detall, si vol, com és un tema que porta el conseller Calvet, hem avançat amb altres, estem intentant tancar interpretacions, però que estan emmarcats dintre d'aquesta actitud. No, jo crec que és molt important el que remarcava la consellera portaveu. Una cosa són treballar sobre temes que s'han de resoldre, no és una qüestió de sobirania, és una qüestió de justícia social. La llei 2415 i la llei 416 són dues lleis que es van aprovar amb amplíssimes majories en el Parlament de Catalunya i que tenen un impacte directe sobre les polítiques d'habitatge. I jo vull recordar que el PSOE s'havia compromès solemnament que quan estigués en el govern retiraria els recursos, i per tant les voluntats polítiques em remeto. Si s'han de retirar els recursos, es retiren. No pots escudar-te després darrere els advocats de l'Estat per dir no, és que aquesta part no. Si tu has signat un paper que diu que s'ha de retirar el recurs totalment, doncs en principi això és el que hauria de manar la teva actuació política. Dit això, efectivament, des de que el PSOE està en el govern, els equips d'advocats de banda i banda han estat treballant al voltant dels marges interpretatius de tant la 2415 com la 416. I en aquests moments hi ha uns elements que han aportat, insisteixo, els advocats del Ministeri d'Administracions Públiques i, en el cas de la Generalitat, del Gabinet Jurídic Central, que hem de revisar a nivell sectorial, tant el Departament de Territori i Sostenibilitat com en consta el Ministeri de Fomento, i que valorarem. Nosaltres posem molt èmfasi en que de la llei 2415, una iniciativa legislativa popular votada per unanimitat del Parlament de Catalunya, es pugui recuperar totalment. Però en tot cas, per tant això implica que retirin el recurs totalment, però en tot cas posem molt en valor que puguem recuperar almenys un article que nosaltres considerem fonamental, que és el reallotjament obligatori de les persones, les famílies que queden desahuciades pels grans tenidors. Aquest és un element que evitaria molts desnonaments a Catalunya, que volem recuperar a tota costa. I per tant valorarem una retirada parcial del recurs que ens permeti recuperar aquest article, aquesta capacitat del govern de la Generalitat, a l'espera del que vulgui fer el govern del PSOE respecte a la resta d'articles. I en tot cas nosaltres continuarem reivindicant la totalitat de la llei per poder desenvolupar una bona política d'habitatge al nostre país. Si no el retiren totalment, doncs esperarem la sentència del Constitucional respecte al punt que apuntava vostè, que segurament doncs, mantindrà, en el que mantindrà el recurs l'Estat, que és el tema de les expropiacions. Esperarem la sentència del Constitucional. Sí. Respecte a la 416, creiem que també hi ha un acord marc que ens permet recuperar-la gairebé totalment. Sí, jo, sí que demanaríem una mica més d'agilitat en aquests temes, que tant en el Parlament de Catalunya a través del PSC com el PSOE quan era a l'oposició ja s'havia posicionat, i per tant no són temes nous, i ens costa entendre perquè estem a les portes de novembre i encara no s'ha solucionat aquest tema, o un altre aspecte que portem reclamant des del mes de juny, que és com es deroga, com es modifica l'ARSAL i també el sostre de despesa del que va a les administracions locals, en els ajuntaments, que està imposant unes restriccions completament sense sentit en els ajuntaments, i que és un tema que el PSOE s'havia compromès quan estava a l'oposició a derogar, a modificar, etcètera, etcètera, i que no entenem per què hi ha aquesta poca agilitat en modificar aspectes dels quals ells ja tenien una posició política. Sí. Sí, consellera. Un segon. En primer lloc, per la consellera portaveu,
En l'època del president Mal hi havia el Consell de la... Perdó, eh? El Caten. Sí. El nou Consell que avui s'ha anunciat i recollirà alguna de les... diguem la trajectòria que va portar o alguns dels treballs, o creu que un podria ser hereu de l'altre, encara que tinguin funcions diferents i finalitats diferents, creu que hi ha una possible línia de continuïtat entre els dos consells? I després en el Consell de Territori i Sostenibilitat no ha fet cap referència al Delta de l'Ebre. Uh-huh. Aleshores, en aquest pla director, en aquest avantprojecte, hi ha alguna actuació específica en referència al Delta, perquè també sobretot sobre hi ha una zona urbanitzable i quins projectes més específics hi ha en relació a aquest territori? Sí, la feina del CATEN en el seu moment tenia més a veure amb estructures d'estat, decrets, normativa, acords internacionals, etc. Anàvem enfocat més cap a la part més legal, administrativa i orgànica, diguem-ne. El que sí que un intent previ del que s'inicia avui amb aquest acord de govern sí que va passar pel Parlament. Hi havia una comissió en el Parlament que inicialment havia de presidir la Muriel Casals i que després va presidir en Lluís Llach, que el Tribunal Constitucional va tombar, que pretenia doncs, impulsar aquests debats de país. Té més a veure amb aquest òrgan que no pas amb el que ten. Sí, moltes gràcies per la pregunta. La llei d'ordenació del litoral abasta tot el territori, no especifica res sobre qualsevol dels àmbits del litoral. És una eina genèrica, però en tot cas, ja sigui a través del Pla Director de Sòls No Sostenibles com a través del cànon que es recaptarà, que revertirà en mesures concretes, pretenem actuar efectivament per el que és la preservació de les Terres de l'Ebre. Estem molt preocupats per tot el que són els fenòmens de subsidència de les Terres de l'Ebre, del delta de l'Ebre, més que de les Terres de l'Ebre. Estem molt preocupats i concorren tant competències del govern de l'Estat com de la pròpia Generalitat. Ens hem determinat a coordinar bé aquestes competències, a escollir bé el tipus d'actuacions que s'hi fan per anar evitant aquesta erosió permanent i aquesta subsidència de les Terres de l'Ebre. Creiem que efectivament amb el Pla d'Ordenació del Litoral, amb el Pla Director de Sòls No Sostenibles i sobretot amb mesures concretes que emanaran d'aquest cànon que recaptarem i també evidentment de recursos pressupostaris, doncs podrem actuar-hi. Molt bé. Anava a passar les de castellà, però... Sí, no sé, estava esperant. Que estava ell quan ha acabat el... Sí, per la consellera. Volia saber com valora el govern que en l'embrió... Perdona. Sí, volia saber com valora el govern que en la fase en la que estem ara, en aquest embrió d'un futur procés constituent, que entenc que hauria d'anar més enllà de l'independentisme aquest debat, no s'hi estigui sumant, almenys de moment, la CUP. No sé si creu que neix una miqueta coix i en tot cas que té previst el govern per seduir els antisistema. Gràcies. Bé, has dit que ha d'anar més enllà de l'independentisme, la CUP és part de l'independentisme, però tens raó que els futurs debats han de ser debats de país i debats de país han d'apel·lar a tota la ciutadania. Per tant, la tasca que ara fa el Consell Assessor, el repte més important que té precisament és aquest, no només amb la CUP. És a dir, quan pensem en quin model de país volem, com volem fer, ara que tinc el conseller aquí, la gestió de l'aigua o de les vies d'alta capacitat, etc, doncs és evident que hi ha de participar tota la ciutadania i per tant tens raó, ha d'anar molt més enllà de l'independentisme, ha d'anar sobretot a apel·lar a tots aquells que tenen inquietuds de que l'actual model social, model econòmic, model ambiental que tenim, doncs ha de ser diferent o s'ha de posar en qüestió o com a mínim s'ha de debatre. Crec que apel·lar a uns sectors o altres és la feina que ha de fer i és la feina que s'ha de fer en el dia a dia del Consell Assessor. I aquest precisament és un dels motius pel qual el Consell Assessor és independent del govern, perquè no es pugui relacionar amb un partit o amb un altre. S'ha fet l'encàrrec amb el senyor Lluís Llach i és ell qui acabarà de formular qui són membres i qui no són membres, i efectivament una tasca importantíssima és la que tu has descrit.
Sí, potser no m'he expressat bé, però volia dir que vol anar més enllà del, de l'independentisme, sí, sí, però no ha seduït a l'independentisme, a tot l'independentisme. Avui s'ha fet una primera passa, que és l'acord de govern. En els propers dies es nomenarà, quan ja s'hagi publicat l'acord de govern, el senyor Lluís Llach, i per tant és la primera passa. Entenem que amb la bona feina que puguin fer acabaran seduint altres espais socials i altres espais polítics. Sí, perdona. Sí, a la consellera portaveu li volia preguntar, aprofitant que va ser-hi ahir a la trobada per la creació del Consell de la República, si la Generalitat haurà d'assumir les decisions polítiques que acordi aquest Consell de la República. És així? Sí, sí, gràcies per la pregunta, perquè efectivament hi ha hagut algun debat o algun dubte arrel de la presentació ahir. El que es va fer, principalment per part del president Puigdemont i del conseller Comín, és explicar a diferents actors polítics i socials del país com ho pensaven enfocar. Es va prendre la decisió que es faria una primera posada en funcionament el proper dimarts, dia 30, i que a partir d'aquí començaria a caminar. Aquesta és una decisió que ve des de fa molts mesos, que s'havia d'implementar, que per circumstàncies diverses no s'havia pogut fer, i s'entén que hi ha una necessitat de posar-ho en marxa i a partir d'aquí anar decidint. Els àmbits d'actuació del que és el govern de la Generalitat, del que és el Parlament, del que són els ajuntaments, del que és el Consell per la República, el que són les entitats socials, cadascú té el seu àmbit d'actuació. Ha d'haver-hi un diàleg fluid perquè hi hagi complementarietat en les accions, però les decisions polítiques o les decisions d'actuació, més que decisions polítiques, les decisions d'actuació del Consell per la República no tenen una transcendència directa en l'actuació diària del govern de la Generalitat. Són àmbits diferents. I portaveu, des del govern català segueixen esperant una proposta política per part del president Sánchez, però avui en una intervenció a Toledo ha tornat a posar en valor l'autogovern, la descentralització, el reconeixement de la diversitat territorial. No sé si a aquestes altures encara tenen esperances de poder celebrar un referèndum acordat o si inclús li demanarien doncs, que posés sobre la taula una proposta en aquesta línia de reforçar l'autogovern, almenys per començar-ne a parlar. Bé, nosaltres ens va sorprendre molt i des d'aleshores sembla que estan encallats en aquesta situació, que l'1 d'agost, al sortir de la comissió bilateral, la ministra Batet digués que havia estat fent una oferta, que havia estat fent l'explicació de quin és el projecte del PSOE o del govern de Pedro Sánchez per Catalunya, perquè dins de la reunió mai es va parlar d'això. De fet, la reunió va servir més per fer una llista per part del govern català de tot allò que tenim encallat, perquè són incompliments, i que el govern espanyol es va remetre a prendre nota sense posicionar-se, cosa que ha passat també en algunes de les comissions bilaterals que s'han derivat d'aquell moment. Seguim sense saber què volen fer i relatiu al lligam que pugui tenir això amb els pressupostos, amb l'estabilitat del govern de Pedro Sánchez, necessitem que parli més clar. Ells al principi es va parlar molt d'una solució política per un problema que és polític, això ens va sonar bé, però després no hi ha hagut cap passa en el camí de que realment es pugui resoldre per la via política el que és un conflicte polític. Menys esperances tenim ara que teníem al principi, tot i que tampoc eren molt grans, diguem-ne, però sí que és veritat que està passant el temps i que no hi ha una oferta política sobre de la taula. Ara, que seguirem lluitant aquesta possibilitat, que seguirem lluitant pel diàleg i la negociació, això ho farem sempre. Creiem que és la nostra obligació no rendir-nos en aquest sentit, però és veritat que no està donant resposta al que és la inquietud a Catalunya. La gent no s'està manifestant per l'autogovern i la gent no està votant partits polítics o formacions parlamentàries que portin en el seu programa l'autogovern. Sí, perdona. Consellera, no sé si podríem consultar la seva tesi i a on. Sí, la meva tesi te la deixo veure el dia que vulguis, te la porto el proper dia. Moltes gràcies. Sí,
Sobre els presos polítics, quan JxCat i Esquerra condicionen el suport als pressupostos també a un gest, m'agradaria saber si poden concretar quin gest esperen, perquè s'ha parlat de la llibertat, s'ha parlat de rebaixar les penes per, o la petició de penes per part de la Fiscalia. L'altre dia el vicepresident parlava també del posicionament de l'advocacia de l'Estat. No sé si hi ha una posició per part del govern. El nostre posicionament no és esperar un gest, perquè un gest vol dir una clocada d'ull, diguem-ne, i clarament no estem aquí. Nosaltres hem dit des del principi, i crec que els grups parlamentaris a Madrid sempre han parlat en aquests termes, hi ha dos àmbits d'actuació, l'àmbit de la repressió i l'àmbit de buscar una solució política. El que estem esperant és quina és l'oferta en els dos sentits del govern espanyol. Nosaltres no els farem la llista de què necessitem que ells entenguin on som i que ens expliquin què volen fer amb aquesta situació. Una situació d'una repressió que dura més d'un any, amb les situacions extremes, evidentment, de la presó i de l'exili, però que s'extén a ciutadans privats, a líders civils, a gent que ha d'anar a declarar constantment, llibertat d'expressió, manca de llibertat d'expressió, etc. I sobretot la repressió és una manifestació del que és un conflicte polític que no volen resoldre. Per tant, entenc que el posicionament ha de correspondre amb ells. Deixem ara sí, si us sembla, el castellà. Una més? Sí, tira. Una per la portaveu. M'agradaria saber si després de la posició de la CUP amb el Consell de la República que hagi anunciat aquesta mena de boicot a la legislatura i junt amb els quatre diputats de Junts per Catalunya que no voten, si el govern creu que se li complica la legislatura al Parlament. I per al conseller, m'agradaria saber si el seu departament té pensada alguna actuació amb els pisos ruscs que a Barcelona ja han tingut algun problema. Actualment no estan votant quatre diputats de Junts per Catalunya i un d'Esquerra Republicana, perquè el conseller Comín fa mesos que no està tramitat el seu vot. El grup parlamentari de la CUP ja fa setmanes que va dir que ells no es trobaven còmodes amb donar suport en aquests pressupostos. Bueno, també han dit que potser deixaven el Parlament, però que no ho farien en tots els casos. Per tant, haurem d'anar treballant amb ells dia a dia i a veure en quina situació es troben i caminar conjuntament. Ahir es va fer una primera presentació a entitats i partits precisament perquè tinguessin més coneixement del que és el Consell per la República, també per donar retorn i debatre sobre aspectes que encara que no hi formin part, doncs tenen opinió sobre, perquè són part del moviment independentista. La CUP va decidir no anar-hi. Bueno, esperem que hi hagi altres ocasions per poder seguir comentant amb ells i que es vagi, i a partir de la presentació també del dia 30, tant el president Puigdemont com el conseller Comín es vagin explicant també als altres membres que han de ser-hi quines actuacions es fan. I és evident que el fet de que ahir no viatgessin a Waterloo no vol dir que no es pugui seguir parlant amb ells d'aquest tema. Sí, pel que fa a la seva pregunta dels pisos ruscs, li agraeixo la pregunta, perquè efectivament nosaltres com a Departament de Territori estem preocupats per aquest tema i ens consta que els ajuntaments en els que s'està intentant desenvolupar aquesta iniciativa també estan preocupats. Jo vull ser molt, molt clar i, si m'ho permeten, molt contundent. Això no són habitatges i almenys vulneren dos preceptes que nosaltres vetllarem sempre. Un és la normativa urbanística, la normativa d'usos del sòl. Si aquestes iniciatives es desenvolupen en locals comercials, no s'hi poden ubicar cap tipus d'iniciatives que vagin referides a allotjaments. I en segon lloc, la normativa d'habitabilitat. A Catalunya tenim, doncs, a través de diversa normativa, molt estipulat el que és les condicions mínimes d'habitabilitat que ha de tindre qualsevol habitatge al nostre país, a través del que s'anomena la cèdula d'habitabilitat. Estem parlant de superfícies mínimes, estem parlant de ventilacions. És per aquesta preocupació que, al llarg dels propers dies, des del Departament de Territori i Sostenibilitat, elaborarem una circular. Una circular és una nota informativa del departament adreçada als ajuntaments i que permet que els ajuntaments que la rebin puguin interpretar el que estigui passant en el seu municipi. Parlem de tant els temes urbanístics com els temes d'habitabilitat, i així poder informar convenientment.
creiem que és una bona eina que ajudarà a que els ajuntaments en els que s'estan intentant desenvolupar aquestes iniciatives puguin prendre mesures al respecte. Molt bé. Sí, tira. Sí, el tema que comentava, que no hi ha ninguna oferta encima de la mesa per part de Sánchez, que tiene que ser més clar. Sí, me remito a lo que llevamos diciendo estos días y que también han repetido los grupos parlamentarios independentistas en el Congreso de los Diputados. La interlocución con Pablo Iglesias estos días no es como interlocutor del gobierno de Pedro Sánchez, es Pedro Sánchez y su gobierno quien debe aprobar la ley de presupuestos, y en este sentido no tenemos ninguna oferta política para sentar a negociar lo que son los presupuestos en su lado sectorial. Lo que decía, que necesitaban que hablase más claro. Sí, al principio, después de darle apoyo a la moción de censura contra Mariano Rajoy, las semanas siguientes Pedro Sánchez fue muy claro y repetidamente pues estuvo expresando que hay un conflicto político en Cataluña y que este conflicto necesita una solución política. Ahora, puertas ya prácticamente el mes de noviembre, no tenemos ninguna oferta política por parte de él. Se ha estado hablando, se remite que hay una oferta del gobierno para Cataluña, que hay un proyecto del gobierno para Cataluña, pero en ningún caso se ha entrado a desgranar en qué consiste. Se hizo referencia a la ministra Batet cuando salió de la reunión del 1 de agosto. Vimos su rueda de prensa, que debo decir a todos los que estábamos dentro, que nos dejó perplejos, porque dijo que había estado exponiendo cuál era el proyecto del PSOE y del gobierno de Pedro Sánchez para Cataluña, cuando en la reunión no se habló en absoluto de este tema. Decía que la ministra Batet, que había sido incluso más intransigente que... Sí, la semana pasada hubo una reunión del conseller Puigneró, que dentro de sus competencias incluye los temas de función pública, y una de las máximas preocupaciones que tiene el conseller Puigneró pues es de poder devolver íntegramente las pagas extras del 2013 y del 2014 de los funcionarios públicos de la Administración de la Generalitat de Cataluña. De cara a elaborar el presupuesto del año que viene, del 2019, lo que nos restringe cuánto podemos gastar y cuándo no es la regla del gasto, no el objetivo de déficit. Entonces, la regla del gasto lo que te dice es que aquellos gastos que son continuos y permanentes y que van a pasar en cada año, pues te pone un límite en cuánto puede crecer. En el caso de las pagas extras, esto no es un gasto, es un gasto que haces una vez, y por tanto entendemos, como ya ha pasado en otras ocasiones, que no se debería incluir en la regla del gasto y que debería ser excepcionado. El conseller Puigneró se lo explicó a la ministra Batet, y la ministra Batet decidió que no se podían hacer excepciones cuando no tiene ninguna lógica que no se permitan hacer estas excepciones, sobre todo cuando en este caso los ingresos nos permitirían retornar como mínimo una parte de esta paga extra, y por tanto nos causa sorpresa que la ministra Batet o la ministra Montero, en el caso de cuando acabamos de negociar también con la parte de Hacienda, sean más restrictivas de lo que ya era el ministro Montoro, que no era conocido tampoco por ser una persona excesivamente flexible. Lo que comentaba, que ahora su posicionamiento no es esperar un gesto por parte del gobierno. No, pero nunca lo ha sido. Esperar un gesto es pues hacer ver que el levantamiento de los recursos que ellos, cuando ya estaban en la oposición, ya estaban en contra, esto sirve para negociar el presupuesto, ¿no? Esto es parte de la política que ya hacía el PSOE cuando estaba en la oposición y que, por tanto, ha de ser coherente con sus votantes y que ha de seguir haciendo. Es decir, cuando levantan el recurso por el tema de la universalización de la sanidad pública, bueno, es que ellos siempre han estado a favor de la universalización de la sanidad pública, igual que lo estamos nosotros, y por tanto es una mera coincidencia de cómo entendemos la sociedad, cómo entendemos que han de ser las políticas públicas. Esto no pueden ser gestos para entrar a negociar el presupuesto. El tema de las hipotecas, que decía que era una situación anómala en la que deja el Tribunal Supremo. Bueno, es extremadamente anómala, no encontramos otros casos que haya pasado, y que además ha habido una sentencia firme del contencioso administrativo, que es quien se debe pronunciar sobre la interpretación de la norma y de su reglamento, de quién es el que paga un impuesto, en este caso actos jurídicos documentales. Y al día siguiente, y relacionado con las presiones que ha habido y con el supuesto impacto sobre el sistema financiero, sobre el sistema bancario, en una decisión totalmente inédita, el Supremo decide congelar esta decisión, que era una sentencia firme, y decir que hasta el 5 de noviembre no estará claro por dónde va a ir este tema.
Entonces nos deja, además de revertir una situación y tener esta actuación, nos deja durante 15 días que cualquier ciudadano que quiera firmar una hipoteca no sabe si, si los impuestos relacionados con esta hipoteca la debe pagar el ciudadano o la entidad bancaria, además de todos aquellos que retroactivamente les pueda afectar. Nosotros estamos implicados en el sentido que es un impuesto que se gestiona desde la Agencia Tributaria de Cataluña y, por tanto, tanto desde la Agencia de Consumo como desde la Agencia Tributaria de Cataluña, pues estamos haciendo un seguimiento para poder asesorar mejor a la ciudadanía catalana. Al conseller, el tema de los pisos colmena y sí, esa circular que van a redactar. Sí, estamos preocupados como Gobierno de la Generalitat por esta iniciativa que se está desarrollando o intentando desarrollar en algunos municipios de Cataluña acerca de los pisos colmena. Queremos dejar claro que desde el punto de vista del Gobierno de la Generalitat, a nuestro entender, esta iniciativa no tiene nada que ver con la vivienda y vulnera al menos dos normas básicas que regulan todo lo que es el urbanismo y las políticas de vivienda en Cataluña. El primero es el de los usos del suelo. Estas iniciativas se están intentando desarrollar en locales comerciales y los usos del suelo de los locales comerciales no admiten el uso de alojamiento. Y el segundo precepto que están vulnerando es todo lo que se refiere a la habitabilidad. En Cataluña tenemos diversas normas que definen a la perfección lo que son los estándares mínimos de habitabilidad de cualquier unidad que pueda llamarse vivienda. Estamos hablando básicamente de superficies y de ventilaciones, además de otros conceptos, y esta iniciativa evidentemente no los podría cumplir. Es por este motivo que desde el Departamento de Territorio y Sostenibilidad vamos a redactar y enviar en muy pocos días una circular tiene rango normativo, una circular informativa a los ayuntamientos para que sean conscientes de la vulneración de estos temas, tanto los urbanísticos como los de habitabilidad, y puedan también, a su vez, tomar decisiones respecto a estas iniciativas. No sé, portavoz, si nos puede repetir lo que decía antes, que se mantiene ese ultimátum y que tampoco hay intención de dar más margen. No es que mantengamos o no mantengamos un ultimátum o dar más margen o no dar más margen. Constatamos, y esto es una realidad, que el Gobierno de Pedro Sánchez tiene intención, o entendemos que tiene esta intención, de aprobar la ley de presupuestos y que ahora mismo no tenemos ninguna oferta política encima de la mesa para sentarnos a negociar los presupuestos. Uh-huh. Muy bien. Venga, gracias. Muchas gracias.